turmells en fora. Que es pugui veure com aquest turmell va cap endins, i ha d'anar fora, aquest turmell, a fora, fora. Posa la força aquí. Aquí fora. Si t'ajupes perdràs. Només vull que sentis. Es tracta de sentir. Te recordes que parlàvem ahir, que era aquesta esquerra? Cap en fora. Ai. Doncs notes ara que el pes d'aquest turmell l'has de posar aquí i que, per tant, aquí et queda tot el pont. Que ho notes, això? Això, sí, clar. Vale. Ok? Tampoc es tracta d'exagerar-lo. Exagera'l més cap en fora. Tampoc es tracta de fer això, perquè mira ja el que hi ha aquí. Aquí ja no t'hi toca. Per tant, toca d'aquí, però és d'aquí. El pes ha d'anar aquí fora i has de deixar lliure aquest pont. Ah, sí? Sí? Vés jugant. Ui, però és... Mira tot el que et canvia, perquè inclusiu els genolls et canvien. Relaxa amb aquests genolls. Veus els genolls? Notes que també et canvia el genoll? Sí, esclar, perquè el genoll es mou. Exacte. Vale?